Agafaré 2 metres d'aquesta tela. Molt bé, ara mateix. Si me la pots tallar... Escenes com aquesta es repeteixen diàriament centenars de vegades des de fa 80 anys, quan el 1933 Joan Ribas i Joan Casals s'unien per crear una botiga de teles a Barcelona, pocs s'imaginaven el llarg recorregut que tindria. Actualment, Ribas i Casals dona feina a 160 persones distribuïdes entre les 4 botigues que té a tot Espanya i ven també per internet. És la tercera generació de la família Casals la que porta el negoci i la que ha recollit el guardó de millor establiment comercial dins els Premis Barcelona, la millor botiga del món. El que en origen era un establiment de teles on acudien modistes i senyores de la ciutat per fer els seus vestits, al llarg dels anys ha diversificat la clientela i també el tipus de teixit. I ara el que està creixent són, per exemple, el do-it-yourself, el tapar-se una cortina. Abans no veníem llarg i ara sí, ara venem molt de carnestoltes, molt d'espectacles. Sí que és veritat que també hi ha molta gent que cus i cada vegada hi torna a haver més gent que cus que s'anima a agafar la màquina. Però abans era exclusivament aquest públic i ara no, ara hi ha molts altres. Una mica més jove, però ja amb força història a les seves espatlles, és la llibreria Documenta, que es va endur el Premi al Comerç Cultural de Proximitat. Fundada el 1975, sempre s'ha mantingut lleial als ideals dels inicis i s'ha consolidat com un establiment especialitzat en llibres de literatura, art i ciències socials i humanístiques, com la filosofia, la història o l'antropologia. Té un públic fidel que va allà a buscar un producte específic. El secret, saber combinar la qualitat amb la proximitat. És a dir, avui dia hi ha llibreries enormes, hi ha grans botigues de tot avui dia, i precisament si els petits aguantem és perquè primem la proximitat. La proximitat en el tacte del client i que el client aquí se senti com a casa seva, d'una mesura prou gran perquè tingui tot el que necessita i al mateix temps tot ho té mà. Els Premis Barcelona, la millor botiga del món, es van crear el 1997 i volen reconèixer les persones i entitats que potencien el comerç de proximitat a la ciutat. Altres 7 establiments s'han endut un reconeixement en les diverses categories dels guardons.